A la Garriga... Ni un pas enrere en drets LGBTI. A la Garriga, la diversitat ens fa millors. La diversitat ens enriqueix. A la Garriga, la diversitat ens fa millors. A la Garriga... La diversitat ens enriqueix. A la Garriga... La diversitat ens fa millors. A Castelldefels, estimem en llibertat. A Mataró, orgullosos de la nostra diversitat. Un pas enrere pels drets de la gent LGBTI. A Mataró, un pas cap a la diversitat. La diversitat ens enriqueix. Mataró, amb orgull! A Palafolls, fem un pas cap a la diversitat. La diversitat a Òdena ens enriqueix. Fem un pas per la diversitat. A Abrera, la diversitat ens enriqueix. A Osona, la diversitat ens fa millors. A Sabadell, la diversitat ens fa millors. A Sant Boi, la diversitat ens enriqueix. A Sant Cugat, la diversitat ens enriqueix. A Sant Cugat, ni un pas enrere en drets LGTBI. A Sant Cugat, ni un pas enrere en drets LGTBI. Sant Feliu Sasserra, fem un pas cap a la diversitat. A Santa Margarida i els Monjos, fem un pas cap a la diversitat. Ni un pas enrere pels drets LGTBIQ+. A Sitges, la diversitat ens enriqueix. A Sitges, la diversitat ens fa millors. A Torrelavit, ni un pas enrere en drets LGTBI. A la Pobla de Claramunt, la diversitat ens enriqueix. A Sant Salvador de Guardiola, ni un pas enrere amb els drets de LGTBI. Argentona, la diversitat ens enriqueix. Argentona, ni un pas enrere en els drets LGTBI. Fem un pas cap a la diversitat. Ni un pas enrere. Argentona, la diversitat ens fa millors persones. Argentona, la diversitat ens enriqueix. Argentona, la diversitat ens enriqueix. Comarcal del Maresme, fem un pas cap a la diversitat. A les Masies de Roda, fem un pas cap a la diversitat. A Montgat, la diversitat ens fa millors. A Vic, fem un pas cap a la diversitat. A Vic, la diversitat ens fa millors. Fem un pas cap a la diversitat. A Santa Perpètua, la diversitat ens enriqueix. A Terrassa, la diversitat ens enriqueix. A Terrassa, celebrem la diversitat.